l'índex de referència de preus de lloguer. Sí, aquesta eina que inicialment es va crear per contenir els preus de lloguer, que de moment té el rècord de ser l'eina més eficaç per destruir l'oferta de lloguer. Aquest índex es basa en dades de l'IRPF de fa 2 anys. Sí, 2 anys. I no es basa en els preus dels últims contractes de lloguer. De manera que els valors que dona no poden considerar-se referents del preu de mercat. Clar i català. En resum, que és com voler saber el preu de lloguer mirant el catàleg d'IKEA de 2023. El govern volia posar ordre als lloguers, però de moment estem amb una oferta totalment destruïda i amb un ultratensionament de mercat. Mentrestant, no parem de picar pedra per seguir assessorant els propietaris que volen llogar, ja que segueix sent rendible, amb totes les normatives, calcular bé els preus amb els índexs, perquè puguin llogar amb garanties. I a més, som molt conscients de l'enorme necessitat que hi ha de lloguer. Així que, si tens un pis i el vols posar de lloguer, fes-ho bé i contacta amb nosaltres.